Hola, Cardós! La Marta i jo us trobem molt a faltar. Avui despertarem a Cargol Ramon tal com ho fem a l'escola. Aquí el tenim. El Cargol Ramon té molta son. Tic-tac, tic-tac. Ara dormo. Tic-tac, tic-tac. Ring! El soroll m'ha despertat. Bon dia, Cargol Ramon! Bon dia a tots! Cada dia al dematí canta el gall quiquiriqui i la gent mitja dormida es desperta de seguida. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriqui. Bon dia a tots! I ara li hem de cantar la cançó que més li agrada. Banyes amunt, cargol treu banya, puja a la muntanya, cargol bover, jo també vindré. I així ens diem als companys i les companyes bon dia. Esperem que aviat puguem tornar a l'escola i fer-ho tots junts. Un petó!